El Noam fa 4 anys. Moltes felicitats al Noam, que fa 4 anys. I ha trobat el seu regal que estava amagat, que sí? Sí. A darrere el sofà l'ha hagut de trobar. I el Liam encara està buscant. No vas haver d'ajudar, que no? No t'he hagut d'ajudar, no? Tu ja l'has trobat? Sí. I el Liam també té un regalet petitó i l'està buscant encara. Tu bé pots obrir el teu, si vols. Vale. Uala! El Liam l'ha trobat el seu. Bien, Noam! Què és això, Noam? Toma! Què és? Digue-m'ho. Una bateria la moto neta i el Spiderman negre. Molt bé. I això és el meu Blade. Bien! El Un Master Beyblade. Dragon. Uau. No sé com es diu, però sé que es diu A veure, deixa'm Dragon mirar. algú més. A veure, posa aquí... Command Dragon. Tu només havies dit Dragon. I es diu Command Dragon. Sí, Noam. Amèrica sé que es diu Dragon i algú més. Molt bé, tresors. La meva tia son es diu Command Dragon. No, és la moto de l'Spiderman. L'obres? Sí, però has tirat allà algú. Vale, ara el tallem. Perquè mira, los otros son ronchos. Los Vale. dos sí, mamita. Vale. A veure, La no? meva moto és més gran. Que xula. Rum, rum. Mireu les peces del meu blau. Sembla que hi ha dos, però són quatre. Mami! Vull dir tres. Ah, té un cavallet per aguantar la moto. Sí. Mira. Són tres. Ah, sí, perquè això es treu. Molt bé. Ostres, és el primer que tenim que aquestes dues coses no es separen. Bueno, sí. El munto. I ara, ja és el meu aniversari. Sí, és el teu aniversari. Avui de 4 anys, carinyo. I ara els vaig a provar, ostres, però si està... Però demà també tindran cada 4 anys, seré. Sí, tot aquest any tindràs 4 anys. Sí. Mami, però pots anar a buscar... ¿Estadio? Sí. Mami, però igualment demà no seria el meu cumple, encara tindré 4 anys, saps? Sí, carinyo, durant tot l'any tindràs 4 anys. Però també quan tingui 4 anys em faré així, d'anys. Després en faràs 5, sí. És hora d'anar a buscar el Noam a l'escola i veure com li ha anat el dia del seu aniversari. Noam, ja hem sortit de l'escola i t'han fet una corona molt xula. A veure? Que guapo que estàs. Heu fet 3 cançons d'aniversari? Sí. Molt bé. Quants anys tens ara? Quants anys tens? 8! Ai, que m'ho crec! Una mà només. 4. Massaüita! Estrellita, ¿dónde vas? A la pimponzuela. Pistandes. Ya. ¿Qué es? ¿Un picotazo? Continuem. Que estoy al tren. Som-hi cap a casa. Quan sortim de l'escola i fins que anem cap a casa, podem anar pel bosc. Sí, anem a mirar com estan avui les flors d'aquell ametller. Avui és dia 5 de febrer i ahir ja vam veure que ja hi havia flors en un ametller. Mami,
Molt bé. Mireu, ja hi ha flors aquí a l'ametller. Potser no es veuen gaire bé, però hi són. I aquestes estan a punt de sortir. I aquí ja n'hi ha una. I per dalt hi ha més. Apa, que bé que esteu aquí dalt de l'arbre. Que heu pujat sols. Sí, jo sí. Sí! Sí que heu pujat sols, sí. Cuidado, Liam. Què et sembla, no, amb la meva corona? No és la meva. Ah, és el Noam, sí. Però també és de la mami. Però de Liam Que boniqueta que l'han fet amb tants gomets. ja. Però... Sí, anys. Per molts anys! A la una i a les tres. Per molts anys. Anys i anys. Per molts anys. A la una i a les tres. Per molts anys. Fiu! A veure, Noam, que t'ho has acabat tot. Ara el segon. El segon no és pastís, el pastís és tercer. Per molts anys, a la una per molts anys, anys i anys, per molts anys, ens desitgem tots plegats. A la una per molts anys, a les dues per molts anys, a les tres per molts anys, per molts anys. Fiu! Tin, tin, tin! Bufa! Més, no? Però Ai, que bo. que si jo no tindré. Vale, us el partireu aquest que queda. Al Noam li ha encantat el seu pastís d'aniversari de la Casitos i Xocolata. Gràcies, amics i amigues, per mirar el vídeo del seu aniversari. Fins ben aviat. Adeu!